Viatjar en transport públic aquest 2019 no suposarà cap increment de preu. El ple de desembre va aprovar el manteniment de les tarifes pel servei de transport públic urbà de viatgers operat per TMSA. El bitllet senzill seguirà costant 1,45 € i la T25 18,10 €. De moment, els taxistes també mantenen els preus. Tant Renfe com Ferrocarrils tampoc incrementen les tarifes del 2018. Els preus dels bitllets integrats a l'Autoritat del Transport Metropolità també es mantenen intactes. Sí que pugen, en canvi, les tarifes dels pàrquings públics de la ciutat. Ho faran un 2,3% l'índex de preu al consum dels últims dos mesos de l'any. La taxa per retirada de vehicles s'apuja 3 € i costa 144,77 €. Els peatges d'autopistes de la Generalitat incrementen els preus entre 1,5 i un 2,9%. La barrera de les Fonts costa ara 1,42 € entre setmana i 2,62 € els caps de setmana. Per passar pels túnels de Vallvidrera es pagaran 4,34 € en tarifa normal. El peatge entre Terrassa i Manresa en cap de setmana supera per primer cop els 8 €, mentre que es pagaran 4,41 € de dilluns a divendres. Les tarifes de l'aigua es mantenen congelades. El servei és 100% municipal des del 10 de desembre i ja d'entrada l'Ajuntament va decidir mantenir el preu de l'aigua en tot el 2019. Pel que fa a la llum, el preu s'incrementa vora un 4%. En canvi, el del gas s'abaixa entre un 3,8 i un 4,8%, depenent de si es fa servir només per l'aigua calenta o també a la cuina.